Morera. Señor Moreno. Senyor Montiel, primer que res, felicitar-lo per la seva, crec que brillant, defensa dels interessos de les desenes de milers de persones que hi han darrere de la iniciativa legislativa popular que vostè avui defensa. En segon terme, anunciar que el meu grup parlamentari, per supost, donarà suport a la seva iniciativa i la iniciativa que vostès plantegen. Mire, aquesta gent que parla després de mi són molt nacionalcatòlics. Jo ja sap vostè que no. Vostè i jo també ens coneguem fa molts anys. Sap que jo no. I els agrada molt entendre això de la política des de la vessant de la seva religió en la part que ells la practiquen, no? Que és, jo confesse, vaig a la missa, confesse i vaig al cel. Sempre se'ls obliden dos parts que hasta jo mateix, que no crec en Déu, me conec de quan era xocotet, perquè vaig néixer en el 69, encara vaig patir una part del règim que alguns tant enyoren, que és la contricció esta del dolor de corazón, demanar disculpes, en aquest cas, no els haurà sentit demanar disculpes, i la penitència, que en el seu cas sol tindre certa relació amb penitenciaria. Parlen d'aquestes coses i a mi me recorden a la mare d'un amic meu també d'escola, que li dia al meu amic, li dia, vine sí que no el vaig a fer res, amb una sabatilla en la mà, saps? Que el meu amic no solia anar, perquè se la veia amb la sabatilla en la mà. Els que li parlen a vostè de consens són els mateixos que en Radio Televisió Valenciana estan practicant altra vegada els temps d'Urdaci i són notícia tots els dies, ui, el seu partit, ells. Són els mateixos que acaben d'anunciar una telerús com si fos una broma i no desviar diners públics a una televisió privada per a manipular-la. Ells, ui, ahir, el seu grup, els del consens, estos que estan així davant. Mira, senyor Montiel, ells no creuen en l'espírit que anima la seva llei. I vostè està així senzillament perquè algun il·luminat se li ha acudit que aquesta és una bona estratègia per a les eleccions, però ells són els companys de Vicente Sanz, imputat per acoso sexual a treballadores, per Lola Johnson, Jaraba, Pedro García alias Peter, Núria Romeral, etc. Són ells, els del consens. El seu discurs de consens és, com diu una gran amiga meua, és com el submarino de Gila. De color bien, però no flota. Sap? Tenen un discurs, que els el compren alguns, els que ja han comprat prèviament, però no flota. No se sosté de ninguna de les maneres. Diu que no volen que utilitzem la radiotelevisió valenciana o aquesta llei com una arma, però per favor, si vostès no necessiten que ningú utilitzi una arma, vostès són especialistes en pegar-se tirs als peus, en la seva pròpia arma. Lo de la radiotelevisió valenciana ha sigut un tir en el peu que s'han pegat vostès venint de caceria de Marrakech, de caceria o de lo que fora. Nosaltres no hem utilitzat això com una arma, són vostès qui se la dispararen al peu per la seva intransigència, el seu totalitarisme i el seu fanatisme i la seva obsessió per la manipulació informativa. Sí, eixa que vostès tant enyoren i encara practiquen allà on poden i on els deixen, de limitar els temps i que la gent no s'expresse, o utilitzar mecanismes per a perseguir a diputats. Sí, senyor Fontdemora. Miren, vostès han parlat del recurs d'inconstitucionalitat. Que no han escoltat al senyor Montiel, que no l'han rebatit. Els ha fet tota una retaïla de les lleis que vostès conculquen tenint els valencians sense un servei públic de televisió. Els l'ha fet a tota sencera, acaba en seguida, tota sencera. Qualsevol partit de gent que poguera fer-ho haguera presentat un recurs d'inconstitucionalitat i efectivament Ximo Puig va presentar un recurs d'inconstitucionalitat que mantindrem en tant en quant es mantinga la lesió als nostres drets. Clar que sí. I s'emparen tots els principis de legislació estatal i europea que ha nomenat el promotor d'aquesta ILP. Les lleis, a més de conservar-les i llegir-les, hi ha que intentar entendre-les. Senyor Montiel, acabe. Quan encara no he consumit ni els 5 minuts i ja m'han avisat. La seva iniciativa
La seva iniciativa, càlmense, senyories, la seva iniciativa demana algo sensat per a qualsevol govern demòcrata i decent. La pregunta si este ho serà. Vostès demanen, senzillament, que es pega un primer pas per a restituir un dret al que els valencians tenen dret. Un pas que després facilitarà el consens en la cambra, en eixa legislació, en tot eixe procés. La pregunta és si ells ho faran. La pregunta és com es resoldrà el dilema que vostè avui planteja així, i és que planteja que li torne el seu dret a aquell que li el va arrebatar. Espere que tots els valencians tinguem sort i justícia en aquesta tasca, encara que ho dubte. Gràcies. Gràcies, senyor Moreno. Grup Parlamentari Popular, senyor Viver. Sí, moltes gràcies, senyor president. Reiterar el que ha dit al principi d'esta intervenció. Crec que avui és un dia important per el fet que estiguem així defendent i parlant d'una iniciativa legislativa popular i que, com ja ha dit, li vaig anunciar als responsables de la comissió promotora, el president Fabra em dona les instruccions de que, a pesar de que no està previst reglamentàriament el fet que es pugui comparèixer en la defensa d'esta iniciativa legislativa popular, establirem els mecanismes